Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant es promociona un any més com a destinació turística a la Fira Internacional de Turisme a Madrid, coneguda com Fitur. Ho fa sota el paraigües de la Costa Daurada i Terres de l'Ebre, una estratègia que tots els responsables de turisme de la zona coincideixen a afirmar que els fa més forts. Els reptes d'enguany són els següents. Veure com frenem la davallada del turisme rus, que per raons no atribuïbles a nosaltres, sinó a l'evolució de l'economia i de la situació financera d'aquell país, ens pot crear importants problemes i, per tant, veure com això podem pal·liar-ho amb altres segments que puguem incrementar, sigui l'àmbit pròpiament de l'Estat, sigui l'àmbit francès, turisme britànic i, per tant, naturalment, fent accions en altres direccions i també sense deixar d'insistir en el turisme rus. I, per altra banda, doncs, explicar el nostre propi creixement, la diversitat de l'oferta, tant en el sentit més ampli d'aquelles coses que són, diguem-ne, els titulars més grossos, com en allò més petit com poden ser les ofertes locals. Tant l'alcalde Alfons García com la regidora de Turisme, Lídia López, coincideixen en la importància de la cita per al desenvolupament turístic de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant. Contribuir a donar a conèixer el nostre municipi dins de l'entorn de la Costa Daurada. En segon lloc, també és important perquè tenim l'oportunitat de contactar amb els nostres veïns d'aquesta denominació i aleshores també conèixer els projectes que fan ells i els que podem fer conjuntament. I en aquest sentit doncs, estem molt il·lusionats en alguns projectes que es portaran a través de l'estació nàutica. Vull dir que, per tant, en aquest sentit doncs, ja estem començant a fructificar doncs, algunes d'aquestes reunions. No? I finalment, doncs, també és l'oportunitat per contactar amb els agents privats, que també és una forma de que el sector entre la relació, una millor i més fluida relació entre el sector públic i el sector privat i també siguem coneixedors de les seves necessitats, de quines són les seves apostes i per tant doncs puguem treballar plegats per un millor turisme a Vandellòs Hospitalet. Molt ambient, s'ha pogut fer alguns tancaments empresarials que teníem previst. Està bastant animat, esperem que la tarda encara hi hagi més. Esperem que la visita avui sigui molt profitosa. El dimecres a la tarda va tenir lloc a la Cambra de Comerç Espanyola l'acte de recollida de les banderes blaves a les estacions nàutiques, entre elles la de la Costa Daurada, de la qual forma part Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant. S'ha comunicat també que s'ha signat el conveni de col·laboració en 2014-2020 i algun municipi més que s'ha vingut amb les estacions nàutiques. I, bueno, mica en mica, esperem que entre tots el turisme nàutic pugui ser una bona eina per a la promoció turística. És el reconeixement a la qualitat, als serveis, el que denominem l'excel·lència a les seves platges i en tots els serveis i productes nàutics que ofereixen. Per tant, nosaltres, com a Estació Nàutica de la Costa Daurada, contents i feliços pel fet de que tant l'Ametlla de Mar com Vandellòs Hospitalet, Mont-roig, Miami, Cambrils i Salou recullin un any més aquest guardó que distingeix i reconeix i posa en valor tota aquesta qualitat que tenen les empreses que donen activitats a les platges de la Costa Daurada. El nostre municipi continuarà promocionant-se junt amb la resta de la Costa Daurada i Terres de l'Ebre fins diumenge, quan finalitza la fira.